Mirale Piani!
Sanchez. També amb el número 9, Mariona Calentei. Aplaudiment també per el Borja número 11, Usman Dembélé. El dorsal 10 del Barça femení, Jenny Hermoso. Dorsal 13, Cata Coll. I el dorsal 13, al costat masculí, Norberto Murada Nezzo. Més protagonistes de l'equip femení, dorsal 14, Aitana Bonmatí. Capitana del femení, dorsal 11, Alexia Putellas.
també per jugadors i jugadores que avui no poden ser presents aquí. Un aplaudiment, sisplau, per Lieke Martens, Assisat, Oshoala i Friolina Rolfo. I volem mencionar també i agrair molt especialment als tres jugadors que han guanyat la medalla de plata als Jocs Olímpics Tòquio 2021 i no poden estar amb nosaltres. Una ovació per Eric García, Pedro González Pedri i Òscar Mingueza. Volem agrair als jugadors i jugadores del Barça B que han estat presents amb el primer equip als partits de pretemporada. A la banda, masculins, Yusuf Demir, Nico González, Rey Manaj, Pablo Paez, Gavira Gavi, Alejandro Valde, Anes Collado i Arnau Tenas. I el Barça femení agraït també la Berta Bou, la Lidatna Mingueza, Maria Molina, Maria Pérez, Maritxell Muñoz, Júlia Bartel i Ornella Vinyola. I ara sí, un dels moments més esperats. Escoltarem les paraules dels entrenadors, la capitana i el capità del Futbol Club Barcelona. Si us plau, un fort aplaudiment per Jonathan Giraldez, l'entrenador del Barça femení. Bona tarda a tothom. Espero que hagueu gaudit del partit d'avui, del 6-0. És per vosaltres. La temporada passada vam aconseguir algo històric, que va ser aconseguir la primera Champions del club d'aquesta secció. Si us plau, un fort aplaudiment per tots ells. Us vam trobar a faltar i us necessitem. Necessitem que aquesta temporada esteu ben a prop, que ens ajudeu per aconseguir ser una altra vegada el millor equip d'Europa. El meu desig és que al final de temporada tots plegats, amb el públic, amb l'estaf, amb les jugadores, podem gaudir d'una altra nit celebrant els títols de la temporada. Moltes gràcies, visca el Barça i visca Catalunya. Gràcies, Jonathan. I ara, si us plau, és el torn de l'entrenador del Futbol Club Barcelona, Ronald Koeman. Bona nit a tothom. En primer lloc, quiero decir que estamos encantadísimos de tener a vosotros otra vez en este campo. Ojalá que dentro de poco vamos a llenar el campo grande. Yo creo que ha sido para todos durísimo un año entero de jugar sin público y encantados de venir. A pesar de la despedida de Leo Messi. Estamos muy ilusionados con esta temporada nueva de plantilla que tenemos, los fichajes que hemos hecho, además la subida de los jóvenes, que siempre es el futuro de este gran club. Estamos convencidos que nos damos muchas alegrías a vosotros esta temporada y con mucha ayuda, con mucho sacrificio, con muy buen trabajo, logramos al máximo. Y sabemos que es ser del Barça que representa este club.
Visca Barça, visca Catalunya. Gràcies, Ronald. I ara és el torn, si us plau, d'escoltar l'Alexia Putellas. Bona nit a tothom. Per nosaltres és un plaer estar de tornada amb vosaltres aquí en el nostre estadi, el Johan Cruyff. Un plaer també, estem molt feliços d'haver disputat aquest trofeu Joan Gamper per primera vegada i guanyar-lo. L'any passat, com m'han dit els místers, va ser un any complicat, vam començar amb aquestes graderies buides. A poc, en els últims mesos, us vam tornar a tenir aquí i vam viure moments inoblidables com la semifinal que vam viure aquí, on veu empènyer a l'equip fins la final de la Champions. En aquesta final on no hi veu poder ser per culpa d'aquesta maleïda pandèmia. Però una de les il·lusions que tenim totes aquí és tornar a repetir-la amb vosaltres a les grades. Copa, Lliga i Champions. Això és increïble. Se li ha de donar el mèrit que mereix. Pocs clubs ho poden dir. Però és passat. En el nostre cap ja és passat això. Portem aquest escut, sabem el que significa. Millorar, entrenament rere entrenament, partit rere partit. Buscar constantment l'excel·lència amb el nostre estil de joc. Això no et garanteix res, però sabem que fent això, juntament amb vosaltres, estem més a prop de tornar a guanyar-ho tot. Per acabar ja, i ho dic ben orgullosa, ser del Barça és el millor que hi ha. Visca el Barça i visca Catalunya. Gràcies, Alexia. I si us plau, per tancar aquests parlaments, és el torn del capità del Futbol Club Barcelona, Sergio Busquets. Bona nit a tothom. Estem molt contents de tornar a celebrar el trofeu Joan Gamper davant de tots vosaltres, de la nostra afició, després d'un any bastant dur. I res, per mi és un orgull ser el primer capità del meu club, del millor club del món. He tingut grans exemples com el Puyi, com el Xavi, l'Andrés i el Leo. I intentaré estar a l'alçada. Dit això, vull fer un record especial per Leo. Gràcies, Leo, per portar el Barça a lo més alt, fent història, sent el millor jugador del món i fent tots els rècords individuals i col·lectius. I sempre estarem molt agraït, et trobarem molt a faltar i et desitgem el millor. Gràcies eternes, Leo. Per últim, ara comença una nova temporada amb molta il·lusió, ambició i lluitant per tots els objectius. I això ho farem juntament amb vosaltres. Us necessitem més que mai, necessitem la vostra ajuda, el vostre suport i segur que així serà. Moltes gràcies, visca el Barça i visca Catalunya. Gràcies, Sergio. Desitgem viure i compartir moltes alegries tant de l'equip masculí com del femení en aquesta nova temporada. I ara que continuï, si us plau, aquest trofeu Joan Gamper 2021.